y después les damos la bienvenida. I estem al Camera Image, el festival de directors de fotografia més important del món. Estoy haciendo el máster de dirección de foto en SCAC y vine con mi grupo del máster. Estamos aquí pasando el rato amb els companys i disfrutant de l'experiència. He vingut al Camera Image perquè presento una pel·lícula que es diu Competencia Oficial. Jo vaig venir per primera vegada amb un curs de l'ESCAC l'any 2001 i això em va canviar la vida. L'ESCAC i el Camera Image és com una relació que s'ha anat mantenint al llarg dels anys, que és una tradició que cada any els nostres estudiants vinguin com quasi viatge de fi de curs, no? Hi ha gent molt important que ve amb un ànim d'ajudar i de facilitar l'accés a aquest tipus de joves talents i que això no és habitual en el sector, no? Líderes de foto que admiras mucho y de pronto estás con ellos, con gente que jamás creerías que estarías tomándote una birra hablando de esto. Y están al lado de ti todo el tiempo. Se crea un ambiente como bastante íntimo y creo que esto es muy top. Doncs sí, jo crec que ho recomano a tota la gent que s'estigui iniciant i no iniciant a la direcció de fotografia. El Camera Image és el millor festival del món pels fotògrafs. Hace 3 años fui a este festival como alumno de SCAC, al Camera Image, y la verdad es que fue una experiencia maravillosa. Pudimos conocer a directores de fotografía muy importantes, asistir a masterclasses interesantísimas y este año presentando Entre Terrestres en el Camera Image y ganando era un sueño para todo el equipo. The Bronze Tadpole Award goes to cinematographer Dani Penayam from Cinema and Audiovisual School of Catalonia, Spain, for Entre Terrestres, directed by Lucas Parra. I'm very honored and I want to thank the SCAC who helped us make this project possible. Thank you very much.